escarbar dum-dum i expulsem el matalàs, vale? Molt bé. Posa't aixina, que juguem totes i tots i li cantem a la nineta. Escarbat, dum-dum, posa oli, escarbat, dum-dum, posa oli en el llum. Si en el llum no n'hi ha en l'escalfeta, si en el llum no n'hi ha en l'escalfeta, n'hi haurà. Escarbat, escarbat. Endevina? Qui t'ha pessigat? Ai, qui serà? Vinga, va, que anem. A expulsar este matalàs. Vinga. Va, preparada? Sí? Vinga. Expulsem el matalàs, expulsem-lo el matalàs. Expulsem-lo pel culàs, Molt bé. I ara qui vol? Aquí li expulsem també ara el matalàs. A veure qui li l'expulsem. A veure. Li l'expulsem a Ruanda? Va, Ruanda, vinga, va. Vine. Va. Expulsem el matalàs, expulsem-lo el matalàs. Expulsem-lo pel culàs, Ai! Bueno, ja ho sabeu. Totes i tots a casa.